Bé, bon dia. Jo sóc en Marc Mundó, un dels socis fundadors de l'empresa Gurtec Telecom, que en aquest cas treballem com a marca GoFone. Vale? Una mica veníem a explicar-vos qui som, espero i desitjo que tots més o menys ja ens hagueu sentit a parlar de nosaltres. Nosaltres som una operadora de telecomunicacions que donem serveis principalment d'internet, via ràdio enllaç quan vam començar i ara pràcticament tot ho estem migrant a fibra òptica. Telefonia mòbil, això de moment encara fem servir la cobertura Movistar, perquè desplegar repetidors de telefonia mòbil encara no ho hem pogut fer. També donem servei, doncs, sobre, igual que qualsevol operador de telecomunicacions, de la part de telefonia fixa, ja siguin centraletes virtuals com línies individuals de particulars, doncs, amb tecnologia veu IP. I ara ja des de fa poc treballem amb la part de televisió digital, que ja l'hem tret, ja hem tret la nostra plataforma i qualsevol doncs, podria tenir qualsevol dels serveis que li pugui oferir com una operadora com Movistar, tipus el futbol i coses d'aquestes, amb nosaltres. Nosaltres som una empresa de telecomunicacions doncs, que mirem d'adaptar-nos a les necessitats dels nostres usuaris. Vale? Amb això el que intentem és contribuir en el desenvolupament del territori on som present. Treballant juntament amb els usuaris doncs, el que podem fer és desenvolupar coses a mida, no? Doncs, donar serveis i necessitats més adaptades a lo seu. El que nosaltres volem com a visió és ser l'operador de referència a les zones on som presents. No volem anar a tot arreu, no volem ser a totes les comarques ni països i de més, però sí que volem que allà on estiguem la gent ens conegui i siguem l'operador de referència. Els valors, nosaltres treballem, som una empresa de casa, mirem de treballar amb tota la transparència que podem, sempre dient la veritat a l'usuari, amb un tracte proper i sent molt especialistes. Tot el personal que tenim nosaltres és especialista en el nostre sector. Nosaltres el que ens centrem és en el servei. Vale? Nosaltres, tot i que despleguem infraestructura de fibra òptica, la base nostra és en el servei. També lloguem i per poder arribar en altres zones doncs, podem llogar infraestructures, però el que nosaltres ens basem és en el servei que puguem donar a l'usuari final, que al final és el nostre diferencial. I també treballar amb la xarxa de comuns, que és el que ens permet doncs, no haver de desplegar infraestructures a tot arreu on som presents. El model negoci que utilitzem té una mica de... en relació a això del servei. No? Nosaltres el que fem és, a part de ser GoFone, a nivell de comarca o poble on arribem, doncs mirem de treballar amb un col·laborador que es conegui la zona i pugui doncs, donar aquest servei de proximitat. I dins d'aquest col·laborador doncs, mirem una mica de trobar l'encaix amb el que poden ser les empreses informàtiques que ens puguin fer la part comercial o la part més d'integració que ens puguin ajudar a entrar a les empreses. Amb aquesta part de servei, el que nosaltres sempre volem és l'excel·lència, doncs, el que diu aquí, no? En el servei tècnic, en el personal tècnic i en el servei d'atenció a l'usuari. Amb això és el que hem estat treballant, sobretot els dos últims anys, i una mica aquesta gràfica que es veia aquí, que ara no es veu, marca una mica l'evolució que hem tingut, no? El número de béns que generem, ja siguin portabilitats, consultes d'usuari i demés, i la línia de baixada marcava doncs, l'evolució que tenim en aquest temps de resposta. Vale? Si ho miràveu en el principi de la gràfica, es veia que en el principi tardàvem uns 7-8 dies a resoldre de mitjana els events que teníem, vale? I ara actualment estem responent quasi totes les consultes i totes les accions que estem fent a dia. Vale? Hi havia aquí ara uns mapes que mostrava l'evolució doncs, de la cobertura doncs, des del 2016, la següent, si la poguéssim veure, és el que estem ara o estem acabant de desplegar ara, 2018, i l'última és una mica la previsió que tenim, no tancada perquè aquestes coses són molt dinàmiques, per arribar fins al 2020. Vale. I si es pogués veure, no ho sé. Sí? Vale. És complicat sense la presentació, malament, eh? No sé. Bueno, hi havia una mica la part de l'evolució de la facturació que hem tingut nosaltres, evolució de facturació relacionada amb els contractes, vale? 2015 quan vam començar, 2016-2017, si ho veieu, i una mica la previsió que hem fet 2018. Si us veu mirar la memòria, doncs vam posar alguna cosa més amunt, sempre hi ha la que ens agradaria, llavors hi ha la més realista, aquí hem mirat de posar una mica la que segur que arribarem. I a partir d'aquí veurem aquest final d'any com acabem i si puguem tirar més amunt. Vale? I una mica l'evolució de les altes, si ho veieu això són les altes per trimestres durant tot l'any, vale? Voleu una evolució en creixement, on estem ara, l'última diríeu, no, és que no hem crescut prou, encara falta el mes de juny i segur que ens passarem. Per tant, anem correctes.
I com a últim, nosaltres som un equip humà d'unes 40 persones, això és el que érem l'any passat, el dinar que fem cada any al juny, tot gent més o menys d'aquí, especialistes en lo seu, de la comarca, i que ens miren d'atendre tan bé com poden a tots els usuaris. I bé, jo aquí acabo. Disculpeu, perquè no ha anat tot el bé que m'agradaria, però... No sé si hi ha preguntes o... No. El nostre diferencial i model de negoci sempre ha estat el mateix, i és el servei. Vale? Nosaltres, jo sóc de GURB, i ara de pagès, i tenia una ADSL de pena, i d'això vam començar, vam dir, no pot ser que ens estiguin donant aquest servei i a sobre quan truquis no t'atenguin. No? Doncs nosaltres el que ens basem, i per això parlava una mica de la part d'infraestructura, però nosaltres l'infraestructura la despleguem perquè l'hem de desplegar, però la nostra gràcia és el servei que podem donar sobre això. Un cop tu tens una línia de fibra, sortir internet per Movistar o sortir per GoPhone o sortir per qualsevol altre, en realitat acaba sent el mateix, perquè tu arribaràs a Google una mica més tard o una mica més ràpid, però hi acabaràs arribant. Però l'important és que quan tu tinguis un problema o una incidència, quan aixequis el telèfon, el que estigui a l'altra banda sàpiga el que com t'ho ha de resoldre, o com a mínim dir-te tu està passant això, tardarem X hores a resoldre o el que sigui. Una mica, el nostre diferencial és aquest, sobretot amb el servei i el tracte humà que podem donar doncs, als usuaris, tant particulars com empreses. La diferència de la resposta usuari de casa versus usuari d'empresa és diferent? Sí. Sí, cada contracte té el seu nivell de resposta, diguéssim. Això realment amb tots els contractes que firmes amb qualsevol companyia hi és, i et garanteixen doncs, uns temps de resposta. En el cas dels particulars doncs, estem donant resposta via contracte, com a molt, el dia següent, vale? Per resoldre aquesta incidència. Altra cosa és si s'ha d'anar a casa l'usuari i aquestes coses, que això pot allargar-ho. Llavors, a nivell d'empresa, ja entrem en diferents nivells. Hi ha el nivell doncs, de dilluns a divendres amb 8 hores, hi ha el nivell de dilluns a divendres amb 4 hores de resposta i resolució, i el que en diem nosaltres el 24/7, que és que hi ha empreses que necessiten que el servei estigui funcionant sempre més, no? La majoria d'aquí. Llavors, quan entrem en aquest... Ja no entres en el canal normal. Totes les empreses que ja tenen un nivell de servei contractat, diguéssim, ja tenen una línia directa amb el tècnic responsable d'allò. Vale? Una línia mòbil directa, expressa, per poder resoldre aquestes incidències. Però factureu el servei 100%. És dir, com? Factureu vosaltres el servei 100%. És dir, el contracte amb Movistar, per exemple, el teniu vosaltres? No. És a dir, Movistar aquí no hi pinta per res. Nosaltres tenim la nostra pròpia sortida d'internet, la nostra pròpia de telefonia IP, i l'únic que necessitem Movistar o Orange o Vodafone és per la telefonia mòbil, perquè... Aquesta la facturem nosaltres, sí. Ho fem amb un tema que se'n diu una encomienda de cobro. Llavors nosaltres li lloguem la línia de telefonia Movistar i contractem l'usuari. Tota la infraestructura que nosaltres gestionem, doncs... Vale, tinc una pregunta, sí. És a dir, no et puc garantir un nivell de servei si jo no el tinc contractat per l'altra banda. Per tant, és a dir, si en el tram de línia que jo pugui llogar, a no ser que l'hagi construït jo, si la construïm, doncs el garanteixo perquè tenim personal propi. Però és quan la tens un tercer. Sí. Tu comprometes un nivell de servei, però tu te la dones a un tercer. Sí. I a més és un monstru que li és igual. Sí. Perquè després li va bé que tu et pagui malament. En aquest cas, l'únic problema que podríem tenir és amb la telefonia mòbil. I en principi la telefonia mòbil, si falla, falla per tots. L'altre dia van tallar allà el pont d'aquí de Manlleu, va fallar tot Movistar a tot arreu i nosaltres les línies mòbils tampoc anaven, però també els hi fallava amb ells. Vull dir, no és una cosa que pugui fallar per uns i pels altres, no segons com. Vale. Les majors dificultats pel creixement, amb què les teniu identificades? Finançament. I a vegades tema de, sobretot amb ajuntaments i permisos que entenguin una mica la legislació que hi ha aquí per nosaltres poder fer el desplegament, però en gran part és la part de finançament. I en què heu d'invertir? Nosaltres invertim sobretot en el desplegament de la fibra òptica, el cable, que és el que ens permet arribar a casa l'usuari. Un cop arribem a casa l'usuari, empresa o particular, el que sigui, nosaltres a partir d'allà, un cop arriba el cable i allà hi ha llum, hi ha una connectivitat d'internet, i ahir podem tirar la telefonia, la centraleta, el que faci falta, backups i tot el que faci falta. Però l'important és que aquell cable arriba d'una banda a l'altra.
des dels nostres servidors fins a casa de l'usuari. Això es pot fer doncs, llogant la infraestructura o construint-la nosaltres mateixos. Nosaltres, per exemple, treballem amb Adamo, no sé si el coneixeu, que és un operador a nivell nacional i de més. Nosaltres, en aquest cas, tenim un acord per poder arribar a moltes poblacions on nosaltres ara mateix no tindríem capacitat per desplegar. I nosaltres mirem de desplegar doncs, en totes les zones on ells no ens donen servei. No? Per exemple, ara farem tot el Lluçanès, hem fet, jo què sé, estem desplegant la part de Vilobí d'Onyà, que ja hem acabat el desplegament, ens anem al Ripollès, aquesta setmana vam començar a Sant Joan de les Abadesses, tots els pobles on nosaltres podem anar i realment no hi ha una infraestructura que pugui competir amb el que despleguem nosaltres, doncs busquem el finançament per fer això. Llavors ja entren coses, quan hi hagi el 5G, una mica la idea, ara estem explorant una mica, ja que el problema que tenim actualment és que la cobertura de mòbil no ens la podem gestionar directament nosaltres, estem treballant i estudiant una mica com funciona el 5G, mirant com podem aconseguir llicències a nivell nacional o compartides amb altres operadors de l'Estat que ens permetin desplegar la nostra infraestructura de 5G. Això relacionat amb la xerrada d'abans de la indústria 4.0 i tot això, doncs serà un servei bàsic que hi haurà i que hauríem d'intentar que no fos propietat d'una multinacional com Telefònica, perquè al final acabarem tots allà al mig. Com podeu lluitar o tenir la confiança? Quin és el vostre tret diferenciador? Perquè és que els vostres competidors són servei, o sigui, és allò, excel·lència en el servei. És la nostra base. Sí, és a dir, quan truques a GoFont, pues, trucaràs allà i et sortirà l'Emma o et sortirà la Gemma, no et sortirà algú que el primer que et dirà és, jo sé, reiniciar el router, que també ho diem, que reiniciïs el router. Sí, hi ha una tensió, és el nivell de tensió, no sé, si algú de vosaltres és usuaris, jo clar, no queda molt bé que jo digui que ho fem molt bé, sí, però que aquesta tensió nosaltres el que mirem és de cuidar-ho molt. Ara estem fins i tot, diguéssim, el call center, allò que tothom lloga fora perquè t'atengui bé de saber aquí, i llavors quan truques passa el que passa, nosaltres l'estem muntant un call center a Gurb, al polígon Mas Galí, estem ara amb les obres i tenim allà un munt de gent que només es dedica a atendre el telèfon a la gent i mirar de solucionar totes les incidències remot, i després hi ha els tècnics que hi poden anar, si, jo què sé, si han de canviar un cable i no s'hi veuen en cor, doncs hi anem. Però hi ha tota aquesta gent atenent el telèfon, ara mateix hi ha 20 i pico persones atenent el telèfon, tot el dia. Considereu que necessiteu una dimensió crítica? Que l'heu d'aconseguir sí o sí, o creixent, o aliances, o que sigui per lluitar, o vosaltres considereu que aquesta dimensió crítica ja la teniu superada? Ara mateix no hi veig un problema. Tot i que ara és com l'època de la construcció, ara mateix hi ha el boom de la fibra i encara hi ha molts pobles per desplegar, llavors el primer que arriba és el que pot fer la campanya bona. Llavors ara encara mirem d'anar doncs, invertint i puguem créixer més. Arribarà un dia que hi haurà fibra tot arreu i l'únic que haurem d'aconseguir és acords per poder arribar a aquestes infraestructures i que ens garanteixin els nivells de servei, que és el que hauria de fer qualsevol operador. Tot i així, per poder arribar a això que parlava de la telefonia mòbil i de més, aquí sí que necessitem volum i línies per poder-ho aconseguir. I amb això ja estem treballant amb tres operadors més de Catalunya, Iguana Comunicacions d'Igualada, XTA del Vilafranca al Penedès i de l'Internet del Delta de l'Ebre, i estem construint una plataforma pròpia de telefonia mòbil per poder gestionar això. Però això va a part de la infraestructura, eh? És a dir, ja entres en cosa de poder-nos gestionar les línies directament. I aquí sí que necessitem volum perquè són calés. Nosaltres, ara el mateix, el que hem de focalitzar-nos i centrar-nos... El guardó, aquest premi, servirà per fer... Servirà per... Tenim fibra a un lloc on de moment no hi ha arribat un altre. És a dir, amb el que ens podríeu arribar a donar amb aquest premi no ens serveix per anar a tirar fibra gairebé enlloc, no? Però és més el reconeixement de que veieu, de que, jo que sé, que puguem sortir, de que la gent ens conegui i de més. Amb els diners, doncs no sé, podem... No, Osona l'hem de fer al 100%, tots els pobles que no hem fet s'han d'acabar fent segur, però Osona inclou del Pens fins a Vic, el més petit, el més gran i el que estigui més lluny. La província de Girona, ara hem fet tota la part d'aquesta, l'aeroport i de més, hem de mirar, treballarem per fer una part més, no està per definir, no? El Ripollès sí que l'hem de fer al 100%, això seguríssim, i la part del Vallès Oriental també, estem treballant. Però això són coses que tu tens la intenció de fer un desplegament aquí, però a vegades se t'avança, no sé què, i has d'anar jugant, no? Llavors, l'objectiu és ser forts a Osona i mirar de sortir una mica cap a fora. Quina quota de mercat voleu a Osona?
Ja lo dic. Quota de mercat. Quina quota teniu ara mateix? Ara mateix estem al voltant del 12-13% a Osona. Sí. I l'objectiu és arribar quan arribeu abans que un altre? No, quan arribem abans que un altre estem fent penetracions del 80-90%. Sí. Això és seguríssim. L'únic que hem d'aconseguir és doncs, que Vic, per exemple, puguem tenir més penetració i cosetes d'aquestes. Home, l'objectiu final, si ho fem bé, hauríem d'arribar fàcil al 50%. No hauríem de tenir cap problema. Doncs moltes gràcies.